Som a la Universitat de Vic, ens hem posat la samarreta corporativa i el micro no sé si és un pèl llarg. Aquesta és la Setmana de la Salut. Fer esport és una cosa que en general està bé, però diguem-ne que la Universitat de Vic aprofita un parell d'excuses per fer una escapada cap a un cim que hi ha a la comarca d'Osona, l'Ermita de Sant Sebastià. Què, parem dos minuts i hem d'agafar el mòbil ja? No, no, ara el guardo. Aquesta és la setmana de l'esport. No sé si habitualment sou gent que faci esport. Quins esports practiqueu? Anem a natació cada setmana. Que hi ha hagut un incident amb l'Àlex. No surt sang, però perquè tinc un bon metge i ja està tot reparat. Continuen els estudiants de la Universitat de Vic pujant a l'ermita de Sant Sebastià, que ja es pot apreciar al fons. Oi, oi, oi! Ah, està contenta. No sabia que corrien les vaques. Ha començat l'ascens i he d'anar aturant el meu discurs perquè ja no puc encadenar seguides dues paraules. Últims metres per arribar. Doncs ja som aquí a l'ermita de Sant Sebastià, a la comarca d'Osona, al municipi de Santa Eulàlia de Riuprimer, amb tot un grapat d'estudiants de diverses carreres de la Universitat de Vic. Toca recuperar piles, energia, estan bevent aigua, estan menjant plàtans, pomes, també hi ha una llimonada i, com veieu, doncs, la gent satisfeta, no?, d'haver aconseguit aquest objectiu. T'ha gustat l'experiència? Sí, mucho, muy bonita. Un dels motius és que estem en el marc de la Setmana de la Salut, llavors és una activitat per promoure la salut entre els estudiants i, per tant, hi ha menjar saludable, es fa una excursió i tal. I un altre dels objectius també és que ens hem adonat que hi ha estudiants que passen 4 anys a la UIC i que no coneixen gens l'entorn tan maco que tenim.